Oh, mare meva, quin ritme, Bé, doncs ara vaig a contar-vos una cosa personal. Quan nosaltres començàrem a ser a la coral, molts i moltes teníem criatures. Se'n recordeu? Teníem criatures. I a vegades la vida te dona regals i m'emociona. Te dona regals perquè aquestes criatures s'han fet grans, són grans músics, però són grans persones. Grans persones. Així que, Àngel, Joan, anem a rebre ara a dues persones, músics, i van a ser Margarita Benítez, que va rebre a Ferran Quiles.